En un moment donat em vaig respondre amb aquesta pregunta dient que és veritat que la incertesa no era bona per ningú, però que jo em dedicava a viure el dia a dia. Ara tinc la tranquil·litat de viure el dia a dia, sapiguent quina és la meva situació, però en tot cas no varia res del que em plantejo. Crec que la meva obligació és anar partit a partit i gaudir de cada entrenament amb els meus jugadors per tal de que ells estiguin prou contents de poder-los exigir el màxim. En aquest sentit, no hi ha un altre plantejament per part meva. L'equip ara viu una dinàmica diferent perquè els canvis tenen aquesta repercussió a tots els equips. Ja ens vam posicionar respecte a aquella situació canviant on els jugadors tenen una resposta diferent, no? Aquí no vull comparar una etapa amb l'altra perquè no està bé, perquè jo formava part activa d'aquella altra etapa on es van fer molt bé moltes coses i on hem intentat corregir aquelles que tots plegats pensàvem que havíem de millorar respecte a l'equip. L'equip llavors jugava bons partits com a visitant i no els guanyava i a hores d'ara l'únic que hem jugat ho hem fet sota aquests paràmetres, amb una altra idea de joc, que és el que pretenem instaurar, amb uns conceptes molt més clars, amb un defensiu i amb un ofensiu, i amb un grup que vol créixer en cada entrenament. Aquesta és la percepció que jo ara tinc, que el nivell d'intensitat i el nivell de comportament amb els entrenaments està a l'alçada del que jo busco. No han entrenat avui ni Rupert, ni Juanjo, ni Javi Barral, que han estat baixes de darrera hora. Han vingut aquest matí, tots tres indisposats, amb problemes estomacals i de mal de cap, amb la qual cosa he optat per convocar tot aquell jugador disponible, perquè és un contratemps de darrera hora i desconec quina serà l'evolució de Juanjo d'aquí a demà. Raúl Tamudo ha entrenat només dos dies amb el grup. D'inici teníem un pla establert de cara amb ell per recuperar la seva millor versió. Veurem quines possibilitats té d'entrar o no amb la convocatòria. En condicions normals, entrenant dos dies només amb el grup seria molt complicat i més amb la resposta que els seus companys amb la seva demarcació estan donant, però a hores d'ara tenim que prioritzar sobre l'equip i veurem quines són les possibilitats de poder comptar o no amb Juanjo, que és un jugador per nosaltres importantíssim i vital. Tens una obligació gran, perquè a més això et pressiona i et condiciona quan no guanyes fora de casa. Els nostres números com a local són de l'alçada dels millors de la categoria i aquesta responsabilitat de no fallar davant de la nostra afició és a més una obligació i estic d'acord. Que a hores d'ara, després, a més del seguiment que hem tingut fora de casa i del recolzament que hem tingut i s'ha viscut no només des de dintre sinó des de la nostra afició que no ens ha fallat mai i que incondicionalment, sigui quina sigui la resposta de l'equip i ha estat, ara t'obliga a sumar de 3 en 3 a casa i a casa no pots fallar. Són equips que el mateix estatus fa treure partits endavant, com el darrer davant del Córdoba, que guanya amb el temps de descompte, quan el Córdoba té moltes opcions d'emportar-se un resultat altament positiu de la seva visita al camp del Saragossa. En qualsevol cas, aquestes dinàmiques són molt positives per tots els equips i entitats amb la història del Real Saragossa encara més. No? Hem d'estar molt atents perquè no és un equip que la seva obligació sigui lluitar per estar entre els que juguin la promoció, és un equip que té l'obligació de lluitar i competir per tal d'assolir el retorn a la primera divisió. Des d'aquesta situació de pressió convivim tots dos, ells amb un objectiu a llarg termini, nosaltres amb un objectiu a curt plaç. És el partit davant del Saragossa, on tornem a jugar a casa, on tenim que tornar a donar la nostra millor versió per sumar els 3 punts. A nivell grup he notat un recolzament en una situació, per una banda inesperat, per altra banda molt, molt agraït i per altra banda de més molt amb molta més responsabilitat si cal, perquè crec que aquest és un vaixell que té que anar a bon port i que tenim que anar tots de la mà. No? Tots potser necessitàvem aquesta seguretat en una o una altra direcció i la resposta absolutament de tot el grup
de tot el vestidor i de tot el cos tècnic, de tot l'entorn, ha estat altament positiva. Tens una obligació gran, perquè a més això et pressiona i et condiciona quan no guanyes fora de casa. Els nostres números com a local són de l'alçada dels millors de la categoria, i aquesta responsabilitat de no fallar davant de la nostra afició és a més una obligació, i estic d'acord. Que hores d'ara, després, a més del seguiment que hem tingut fora de casa i del recolzament que hem tingut i s'ha viscut no només des de dintre, sinó des de la nostra afició, que no ens ha fallat mai i que incondicionalment, sigui quina sigui la resposta de l'equip, hi ha estat, ara t'obliga a sumar de 3 en 3 a casa, i a casa no pots fallar. Pot tenir aquesta pressió, ve de 3 victòries, ve d'una dinàmica bona de resultat, no hi ha una satisfacció amb l'entorn respecte al joc, però en qualsevol cas són equips que el mateix estatus fa treure partits endavant, com el darrer davant del Córdoba, que guanya amb el temps de descompte, quan el Córdoba té moltes opcions de portar-se un resultat altament positiu de la seva visita al camp del Saragossa. En qualsevol cas, aquestes dinàmiques són molt positives per tots els equips i entitats, amb la història del Real Saragossa encara més. No? Hem d'estar molt atents, perquè no és un equip que la seva obligació sigui lluitar per estar entre els que juguin la promoció, és un equip que té l'obligació de lluitar i competir per tal d'assolir el retorn a la primera divisió. Des d'aquesta situació de pressió convivim tots dos, ells amb un objectiu a llarg termini, nosaltres amb un objectiu a curt plaç. És el partit davant del Saragossa, on tornem a jugar a casa, on tenim que tornar a donar la nostra millor versió per sumar els 3 punts. Com no puc escollir, no m'ho plantejo. És veritat que amb aquesta categoria és molt difícil assolir 2 victòries seguides, més fer-ho 3, i tenir l'objectiu o la possibilitat de fer-ho 4 diu molt d'aquest equip. En qualsevol cas, ens arriba en un moment de joc que coneixem, ens arriba amb una bona dinàmica de resultats, però també és veritat que nosaltres estem creixent, que el nivell d'implicació del vestuari és molt gran, i que tal i com estem entrenant estem molt a prop d'assolir fites diferents a la cara de la classificació diu que tenim. Jo penso que a més és un bonic acte el que avui i després d'aquesta roda de premsa presenciarem amb la commemoració, no, del centenari de la samarreta arlequinada. En tot cas, nosaltres ens hem d'estreure de totes aquestes celebracions i actuar amb la professionalitat que ho hem vingut fent en cada partit. No tinc cap mania. En tot cas, el que espero és que aquesta commemoració, doncs, bueno, si podem tenir més afluència de públic, a més, degut al rival que també tenim davant, i aquest públic que ve de nou a la nova Creu Alta, li podem donar una bona i una gran satisfacció traduïda en victòria, traduïda en 3 punts. Aquest és l'objectiu que s'ha de marcar a l'equip al marge de les festes i de les celebracions que es puguin produir durant la jornada. Parlem a diari, les possibilitats que poden haver-hi de fer alguna incorporació suposo que es valoraran en el seu moment. Ara, de veritat que no penso més enllà del partit durant del Saragossa, que prou feina ens donarà per sumar els 3 punts.